com que jo també soc una noia que vaig a un club i rebo formació com ella va rebre, doncs crec que em sento una mica identificada amb la seva vida. I realment moltes vegades tenim persones al costat que són fidels als seus ideals, com la Montse, que es proposen coses i les compleixen. Persones molt bones que les hauríem de saber imitar. I crec que ens hauríem de plantejar el que volem de la vida nosaltres, sobretot els joves, i allà on volem arribar i si lluitarem fins al final costi el que costi, com ella va fer, perquè ella va sofrir molt, però mai va abandonar i mai es queixava ni res. Tenir moltíssima confiança en Déu per poder-li oferir tot el dolor que va sofrir ella, ser constant en el seu pla de vida i tot el que pensa, en la presència de Déu, que hi ha de tenir moltíssima confiança i crec que ens ha donat una bona lliçó a tots els adolescents, perquè molts intentem ser com ella però sempre defallim i